Unitat 9. El meu avi ens ha explicat la rondalla. Dues puces li diuen a sa mare que volen veure el mar. A la mare li sembla bé que siguen tan viatgeres i els pregunta: «Com penseu anar-hi, filletes?» Elles responen: «Anirem saltant de gosset en gosset». El meu avi ens ha explicat la rondalla. Punt. Dues puces li diuen a sa mare que volen veure el mar. Punt. A la mare li sembla bé que siguen tan viatgeres i els pregunta: Guionet, com penseu anar-hi? Filletes? Signe d'interrogació. Elles responen: Guionet, anirem saltant de gosset en gosset. Punt.